Pes a l'esquerra per començar a obrir dreta, vale? Punta, tanquem. 7, 8, punta dreta, tanquem, punta dreta, suet enrere amb dues puntes creuant. Quart dreta, rock, quart, dreta, cous, ter, slow, mascar. Dona esquerra, pas. Cap a l'esquerra, pas, mitja, pas, pau, gent dreta, punta, mitja, mitja. Seguim dreta fent un rock. 6 up i ara quart dreta, quart, quart més dreta, pausa esquerra, un jazz box amb l'esquerra, rocking, davant dreta, darrere, girem mitja esquerra, punta esquerra enrere, i ara camino, 2, 3, pausa, coaster, slow, escap dreta, davant, pas, lock, pas amb l'esquerra, un jazz box, i costats, dreta, touch, esquerra, touch, no deixo pes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, quart, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, jazz box, 1, 2, 3, 4, rocking, 5, 6, 7, 8, girem, 1, 2, 3, 4, darrere, 5, 6, 7, 8, coaster, 1, 2, 3, 4, davant, 5, 6, 7, 8, jazz box, 1, 2, 3, 4, dreta, 5, 6, 7, 8, començarem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 78, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 3, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. Obrim, tanquem, obrim, suet enrere, dues puntes amb la dreta, rock quart. Un coaster amb la dreta, escap, pas, lock, girem esquerra. Pas, mitja, pas, amb foc, girem punta, punta, seguim girant a la dreta i quart, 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 quart foc, jazz box esquerra, jazz box amb l'esquerra, rocking. Girem mitja esquerra, punta, punta enrere, camino, enrere, dos, tres, esquerra, un coaster, slow, amb escap, davant. Ja es boxa amb l'esquerra i costats, ja. Dreta, touch, esquerra, touch, no deixo el pes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 7, 8, coaster, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, giro, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, quart, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, ja es boxa, 2, 3, 4, 5, 6, mitja esquerra, 1, 2, 3, 4, darrere, 5, 6, 7, 8, coaster, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jazz box, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Obrim, tanquem, obrim, swipe, dues puntes, rotuar, dreta, coaster, slow, escap, pas, el pas mitja, i ara fem punta mitja fins aquí prou, mai, perquè ara la segona punta no la farem, modificarem fent un pas quart de volta, l'esquerra, que juntant stomp, deixant el pes important, perquè haurem de començar el ball. Obrim punta, tanquem, obrim punta, el swipe, dues puntes enrere del quart, i el coaster, escap, davant, pas, long, pas, mitja, igual, però ara la punta serà punta mitja, pas, quart, i stomp esquerra, deixant el pes, començaríem restart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Obrim, tanquem, obrim amb el swipe, dues puntes, recuat a la dreta, coaster, slow, escap, pas, lock, pas, pausa, pas, mitja, pas, punta, punta, més el quart i un quart més, dreta i un quart, seria aquí. Aquí que ve un hold. Una pausa, si féssim el ball, perquè després vindrà el jazz box esquerra, d'acord? Molt bé, faig el quart, no hi ha pausa, amb més de pausa, estom deixant el pes per poder, de manera, poder començar el ball amb la dreta punta a punta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, comença el ball. Obrim, tanquem, obrim, swipe, dues puntes, rock, quart amb coaster, slow, escap, pas, lock, pas, mitja volta més, punta, mitja, mitja, quart i quart, atenció, restart, una altra, punta, punta, suaret, punta, punta, rock, quart, coaster, slow, serà la vuitena, també, amb restart, punta, punta, quart, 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 més, stomp,
I ens quedem aquí a les 12 per acabar ja el ball. A la dotzena paret l'estem acabant, d'acord? I la música també està acabant. Però l'acabarem tota, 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 amb el jazzbox, dreta, junto, esquerra. Acabarem, aguantarem una mica a la dreta per fer un stomp davant per acabar. Molt bé, Laura Jones.